funciona. Tinc per costum, i en aquest cas ho faré també, i per respecte a l'hora, que parlar al final sempre té un repte, que m'agrada començar les intervencions i sobretot amb una cosa diu participativa, pel ton de preguntes sí, perquè no ens quedem al final sense preguntes, si algú té una pregunta que fer o algo que vol que expliqui, que digui, home, no marxaria sense, o em quedaré si parles de tal cosa o contestes tal cosa, és un bon moment per prendre preguntes. Ho tornaré a fer. Uh, i alguna cosa és improvisada arreu del que, està, del que estem sentint. Jo no crec que estiguem parlant del mateix. Eh? I que començo aquesta intervenció i dient sobre Ricard Ruiz de i un cronòpio». Qui, qui entendria què vol dir? Segurament el, eh, Juan Insúa, que té accent argentí, sabria que el cronòpio és un personatge que va crear eh, Cortázar fa molts anys eh, i que es debat una mica en aquesta, aquest cercle que posa aquí. Un cercle on les paraules signifiquen moltes coses. I crec que preparant això, el primer que m'he donat compte és que hem de saber de què parlem. Que no, no crec que sigui veritat que quan parlem estem parlant del mateix. Fem li el mateix nom i percebem coses diferents i això ens despista. Eh? Si, en canvi, si en comptes de dir sóc un cronòpio, us demano que no penseu en el proper 30 segons, feu-me a favor de no pensar en un elefant. Algú no ha pensat en un elefant? Eh? Perquè d'elefant de sabem el que és, tenim una imatge. Eh? No podem evitar que ens vingui la imatge de l'elefant, sabem el que és. En canvi, quan parlem d'un terme difós que té molts i significats, això ens despista. Per tant, jo volia començar dient una mica de, de què estem parlant. I eh, m'agrada la literatura, Lewis Carroll va escriure una cosa que ve a dir eh, que es pot fer que la, la Humpty Dumpty diu quan faig servir un nom diu exactament el que vols fer servir. I la pregunta però un nom pot significar moltes coses. Diu, sí, però això, significa el que jo vull que signifiqui. Qui dicta el significat dels termes té molt, té molt poder i no oblidem aquest poder. Perquè, sobretot, si volem construir coses, de vegades només posar-los un nom ens encamina. I no sempre que a la mateixa direcció. Aprofito perquè algun record, el moderador farà favor de recordar-me que hi ha un element clau per mi en tots els reptes i projectes participatius, que és el més difícil de gestionar i que no l'esmentaré fins al final de la presentació. I si me n'oblido, ja m'ho diguem. Eh? Així i tot, així, diguem-ne... Molt bé, reptes i projectes participatius. I jo crec que vaig escollir jo el títol. No? I no m'interessa només els projectes participatius, sinó els que van explícitament associats a un repte. N'hi ha altres processos, alguns s'han explicat aquí. Jo crec que tots els processos participatius van associats a un repte, però no sempre de manera explícita. Perquè si algú munta un projecte participatiu per no res, doncs no ho sé, segurament és una frivolitat. Eh? Però no sempre el repte és explícit. Eh? I, per tant, jo parlaré de que sí que hi ha un repte que planteja algú que podia ser públic i privat. Entenc que estic parlant en el context de, de participació ciutadana que explicava abans s'explicava eh, abans o, o les comunitats de pràctica dintre de justícia o de l'administració jo m'estic sortint d'això deliberadament i se suposa que el repte es planteja en un context que hi ha un procés Eh, no només el procés del repte en si, sinó el procés en què s'emmarca el repte. Quan estàvem parlant abans, per què serveix la participació? Eh, se suposa que té que haver un procés explícit en què s'emmarca el que es fa i si no, com parlava l'Èric abans o altres participants, la cosa no queda tan clara. Per tant, jo volia enfocar tot una mica i també eh, s'ha parlat del, del rol de la tecnologia i els que hem fet de consultors en algun moment de la nostra vida ens agraden molt els quadres dos per dos perquè simplifiquen la realitat molt. Eh? posar projectes oberts o tancats, projectes eh, empoderats per la tecnologia o no. els que em coneguin sap que una part de la meva vida l'he passat en el sector tecnològic i que de vegades algú m'atribueix inmerescudament que ser una mica de tecnologia i no esperaria que posés que un projecte tancat i sense base TIC aquí poso ex, fem un projecte tancat i a més sense fer servir les TIC. I molta gent diria uf, que, que, que antic, no? que avorrit. Pues, L'interrogant aquí vol dir que no, hi ha processos tancats participatius, però tancats, potser dintre d'una organització, potser algun d'aquests s'ha explicat, eh? i que no fan servir TIC i tenen molt interès. I els reivindicaré. Eh? També hi ha processos oberts en base TIC que es fan dintre de grans organitzacions, com potser la mateixa Generalitat o la Telefònica on jo treballava, també tenen un cert valor, no són del que estaré parlant. La cosa és que quan fem un projecte de veritat obert i obert fora de l'organització, obert cap a un lloc desorganitzat, sense fer servir les TIC és complicat. És més complicat. I ens agradaria molt els projectes participatius en les TIC, però no són trivials i algunes de les coses que hem après són del que parlaré ara en teoria són coses que es combinen molt bé, a la pràctica, com s'ha insinuat sobretot pel ponent anterior del CCCB, són coses que costen una mica més. Per tant, eh, una referència seria aquest manual que vaig consultar, però això és participació ciutadana dintre d'una administració pública, no estic estic parlant de coses diferents que engloben això, però més. I hi ha moltes eh, referències. Per exemple, Kickstarter, potser algun de vosaltres el coneixeu, és un lloc a la web on un pot dir tinc un producte que vull llançar i, i recullo cèntims i ofereixen aquí a Verkami i coses similars no? eh, això és un projecte participatiu també, o no? Eh, una idea, de demano cèntims si me'ls donen, aconsegueixo fer la cosa eh, doncs és un projecte participatiu, no és precisament segurament dels que estem parlant, però és un projecte participatiu en fa no massa, el 28 del 9, sortia el diari a La Vanguardia aquest anunci eh, que eh, una gent tancada, que no sabem qui és, eh, es tancaven en auspiciada per l'Ajuntament i per l'IES, es eh, peny per la Singularity University, que és un lloc especial de Silicon Valley, que a mi particularment tinc, tinc reserves, diguem, però és un altre tema, convoca una reunió per repensar Barcelona i ja, ja s'ho faran. No sabem ni qui va anar ni tampoc sabem què va sortir. Eh? Va, ara, és un procés participatiu. Eh? Volem és aquest. Contrastaria amb una altra, que eh, la referència està en el material que es distribuirà a la, la, la línia. Eh, a Cape Town, una ciutat mm, força dinàmica, es, en, es van reunir un dia, en un sol dia, un grup de 20-30 persones seleccionades mitjançant un procés en el qual durant un dia van decidir repensar què significava el progrés a Jamestown, què significava la prosperitat. I el resultat està aquí. És un contrast enorme, és eh, sense TIC. Les TIC estan a la difusió. No? I els resultats estan bé, es poden consultar en aquesta publicació. A darrere es veu una mica el procés pel qual ho feien, un procés ben dissenyat i deliberat, eh, portat en part per una escola d'innovació que es dedica a aquestes coses. Per tant, hi ha moltes varietats de processos. Doncs, tornem a definir busquem, ens centraré en el que queda en projectes que posin un repte i el repte sigui una proposta innovadora no tant com unes coses han dit fer una cosa que s'ha de fer eh, de la millor manera possible amb consens, això és un projecte participatiu i té el seu valor deixeu-me que per no parlar de l'univers i matèries afines, que em portaria massa estona, parli només dels projectes que busquen una, una, resposta diferent, com el de la Casa de les Idees, com el que explicava abans de Dick Hawk de la UOC, i d'altres. Eh? Suposem que pugui ser públic o privat, que ofereixi un procés obert, o sigui que convoqui a qui vulgui participar, eh? sense filtres inicials, el millor, i també en un context que sempre és, a vegades és explícit i a vegades no. I crec que hem après com a mínim deu coses, que són les que revisaré ràpidament i posat aquí tinc un iPhone que m'avisarà quan, quan em passi de temps. Primer és que una cosa que ja sabem, eh, surt internet, el, el ponent del CCCB, el, el, que no conec però m'agradarà conèixer el Joan Insua, parlava de que això és un invento que és veritat, Eh, quan va caure la bombolla tecnològica, alguns dels que l'havien inflat i van dir Tenim que inventar d'inventar una altra cosa que revitalitzi la indústria i es van inventar el 2.0, mm, legítimament, però també amb una certa frivolitat, jo diria, però eh, des de que surt això va a capturar la de molta gent i hi ha projectes participatius a vessar. eh, eh conec algun, els primers que, que posaré els dos són processos que, que se n'han parlat i a més he pogut participar amb els dos. Tinc el... el honor de ser un dels guanyadors de la Casa de les Idees, o sigui que en podem parlar. Eh, soc també el president de, dels de, de, exalumnes de la UOC, que abans l'Èric han parlat i també vaig estar una mica ficat en el procés de la UOC. Tenia que dir, el procés de la Casa de les Idees, per exemple, hi ha una cosa que aprenem, eh, la proposta era molt àmplia, i una cosa que hem après, i volia comentar-la només amb aquí, que és que quan les propostes són més àmplies les idees són pitjors. Quan les propostes són més difícils, tenen més restriccions, la creativitat de la gent s'esperona. I sovint sembla que és apropiat posar una, una pregunta molt àmplia en un procés i de vegades eh, funciona al revés. Eh, genera respostes superficials. Per exemple, si us hagués dit com afrontar aquesta resposta sense expropiar els bancs o sense tocar la llei d'hipoteques o coses d'aquest estil, hauria sortit, algunes propostes no s'haguessin presentat i potser la gent no hagués buscat propostes alternatives. Estic d'acord de les maneres que no hi havia trolls en el procés, però les primeres propostes molts deien expropiar amb els bancs. Bueno, no està bé, però una mica complicat. Eh... Innocentive és una empresa que eh, Silicon Valley que es guanya la vida en procés d'innovació oberta. Les empreses, les empreses grans, originalment farmacèutiques, diuen "Necessito una molècula que faci tal o necessito un producte que faci tal cosa, al meu laboratori no saben com fer lo si algú dona la solució hi ha un premi. I es queden a la xarxa, venen propostes, o sigui, anem propostes i aquesta gent cobra una part de la comissió. És un procés participatiu d'innovació amb reptes que estan aquí alguns publicats però no només això, General Electric, una empresa líder en el que fa, doncs també ara s'apunta a la idea i en aquest tema de la impressió 3D, eh, que està a l'abast de molta gent, doncs demana un repte per dissenyar un jet engine bracket. Això està a la xarxa i suposo que la gent participarà portant idees. És un procés també d'innovació oberta. La Comissió Europea demanava un projecte, o faria fa uns mesos un projecte per solucionar l'atur juvenil algun cínic podria dir no, nosaltres com us deia abans us paguem perquè us solucioneu vosaltres eh? però eh, hi havia aquesta convocatòria d'innovació social dedicada a aquest assumpte eh, això que, que molts coneixeu que es dediquen a la innovació social per posar un nom en què com ara nàutic tampoc m'agrada però fa constantment reptes eh, d'empreniment eh, auspiciats o no per empreses o amb fons públics o privats eh? Um, per dir hi ha una gran varietat. El Limited és un organisme um, anglès que enfonsa les loteries, o sigui, així com les loteries a, a, a Catalunya, quan veiem l'anunci de la Loto... 6, eh, és? Eh? No, l'altra, la 649, gràcies. Es nota que no jugo. Um, diu els beneficis es dediquen a accions socials. Part del, dels, dels cèntims de la loteria anglesa es dediquen específicament a la innovació social. Eh? Els cèntims de la loteria 649, no discuteixo que es dediquin a això, no sé com es dediquen, segurament si volgués averiguar ho podria averiguar, en allà uns cèntims explícitament es dediquen a, a per idees d'innovació social que venen del privat, en general. Eh, uh, Opinideo, Ideo és una empresa de disseny, eh, uh, ara avui en dia es dissenyen productes i processos, i té un, un en, en aquest moment té aquest repte posat per qui vulgui participar i està obert, si aneu a la xarxa d'Opinideu, ho veureu. Uh, Gucci fa un repte. Uh, for social good. Uh, telefònica fa reptes for social good. Google. La Singularity University torna a sortir. Poso aquest exemple, que està veuràs per algunes fundacions, perquè és un gran cas d'aquests eh, de pregunta massa àmplia, i que de fet no va sortir bé i us comentaré després. Eh? Dóna'm idees per millorar la mida de 15 o 10 de 10 milions de persones. Em recorda l'opositor que li van dir ha tingut molt de molta sort, tocat un tema preciós, l'univers i matèries afines, té 15 minuts. Per tant, primer, hi ha una gran varietat i no són tots iguals. Els processos aquests tenen contextos molt diversos eh, i els noms ens enganyen. Aquí, eh, el roto el que publica el País és un dels meus eh, favorits. Segur que si això ho publiqués en segons on, algú diria en quin context ho estic dient eh, i no en vull parlar, d'aquest context. Eh, però de seguida, avui en dia, algú interpretaria això en alguna línia sense que necessàriament vagi en aquesta direcció. Però eh, intento conceptualitzar una mica eh, aquesta varietat, doncs, jo crec que els d'informació solament no són projectes participatius, però projectes de diàleg són participatius. Hi ha webs que algú diu que algú sap com trobar això, com, on puc trobar aquesta informació. Hi ha una comunitat que més o menys pot respondre. Algú pot posar debat, però sense implicar-se. Qui semblaria la millor manera de resoldre el que fos? Eh? Però m'ho direu, ja m'ho quedaré i ja ho faré jo. Eh? Us prendré en compte, potser o potser no o no, us deixem la forma de decidir el que feu, ho farem. És un altre context. O encara hi ha un altre diferent, que és, no, el que decidiu us donarem les mitjans per fer-ho. Tots són reptes, tots són participatius, són contextes totalment diferents. I no sempre és explícit, eh? de vegades es veu, de vegades, i motius, eh, estic d'acord en que el concepte de responsabilitat social corporativa s'ha malejat molt i en particularment en oblido. Jo crec que si Gucci fa un concurs d'innovació social és fonamentalment per reforçar la marca. Hi ha concursos que són per màrqueting, en Google segurament o així, altres per fidelitzar comunitats. Vull saber quins són innovadors, per tant, en diran què són. Per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, com a mínim, té ara una base de dades d'una sèrie de gent que els preocupa el, el problema de la vivenda. O la UOC té una sèrie de gent que els agradaria millorar el món. El que faci amb ells, intentament vendre els cursos o no, doncs és un altre assumpte. Però també hi ha uns objectius implícits. Són guais, hem de fer un procés. Tothom ho fa, perquè no nosaltres, Eh? o teníem que fer alguna cosa, no sabíem què, doncs hem fet un procés participatiu. D'aquests n'hi ha. Eh? Per tant, contextes molt diferents, segona cosa. Tercera, un procés participatiu requereix molt més diguem-ne participatiu, col·laboratiu, co-creatiu, la paraula ens enganya, requereix molt més que participació a internet. Eh? Això és una imatge, el retall de premsa, que sé que no es llegeix, però el concurs de millorar la vida de 10 milions d'espanyols es va donar a una persona de molta vàlua que ha fet té una manera de fer anàlisis de sang baratos a Àfrica. I va ser el guanyador del concurs. Per què? Doncs pues no ho sabem, perquè el procés d'adjudicació no va ser transparent, però segurament perquè hi havia menys idees de les bones o perquè aquest, no sé, per qualsevol motiu. Eh? Jo segurament no, no va ser un èxit de participació i vam buscar aquí donar-li. Eh, això jo, el, ponent anterior també parlava, crec que en la tecnologia, i no sóc sospitós de, de, de ludista o no de tecnòleg, eh? però ens han mirat ja massa. Abans d'internet, eh, Langdon Winner, un dels, algun autor que jo considero de referència, ja diu que sempre, abans de que s'introdueixi una, nova, una nova innovació, una nova tecnologia, algú es dedica a proclamar que és la salvació de la societat. Però després deia que això que posa aquí sota se busca en vano entre els agitadores i els ordenadores, perquè no hi havia Internet encara, les qualitats de, de coneixement social i polític que caracteritzaven els revolucionaris del passat. I crec que ara s'estan llançant molts projectes o molts processos col·laboratius basats en una nova plataforma, en una nova tecnologia en el 2.0 i els hi falta aquest coneixement social o polític què el procés sigui com hauria de ser. Eh, no ho faré d'amagògia, però la revolució Facebook eh, no era una primer, És evident que no era una revolució Facebook, que hi havia un entramat social que feia servir Facebook, però que la revolució no va ser una revolució Facebook i a més sabem on està en aquest moment. Per tant, <coughs> tindria que dir que... És igual, Monsanto. Però una revolució, Facebook, per exemple, diu una, en, una altra cosa del Roto, pues en, no sé si llegiu ara, ara ja, diu, desoyen de nostres però nos, envían, nos espien los correos. ¿Van? Eh, un procés obert, sobretot a característiques polítiques, però no només això, jo mai faria servir Facebook. Perquè Facebook és una eina per recollir dades de la gent. I, per molt criticable que sigui el que fa el govern americà aquests dies, sense companyies que fan això, no ho haguessin tingut eh, capacitat de reunir aquesta informació els hagués costat molt més. Tant, tenim coses de doble sentit. Eh? En canvi, no hi ha eines, però ja parlat de prou potents eh, necessàriament tecnol tecnològiques dissenyades amb un criteri de coneixement polític i social, com deia abans, per fer servir aquestes coses. De vegades sense servir la primera solució que tenim massa a la ligera. Quatre, no ens oblidem que els processos participatius són anteriors i col·laboratius són anteriors a internet. Elinor Ostrom, eh, que va morir fa no massa, i recomano, no tinc temps de parlar perquè ens portaria, no, no una sessió, ens portaria tot un curs, però és el primer Nobel d'Economia donat a una dona i eh, per eh, les experiències de gestió dels béns comuns. Béns comuns que s'entenien tradicionalment en la doctrina econòmica com, per exemple, diners, eh, l'aigua d'una comunitat de regants, que es parlava abans, o eh, com tinen net el pati d'una comunitat de veïns quan tothom el pot fer servir, o, o, semblants. Però, forçant una mica el discurs, jo diria que els pressupostos d'una institució pública, com ara l'Ajuntament, perquè tinc davant, no sé, no, però també la Generalitat o qualsevol institució pública, els pressupostos per què no són un ben comú? No? Llavors, sobre el que s'ha pres que és molt profund i no tinc temps de, ni tan sols de parlar-ho aquí a la, el que pugui llegir o llegirà i, si no ho pugui llegir amb el material que se'ls distribuirà hi ha unes, unes, un aprenentatge molt profund de com funcionen els processos amb èxit de gestió dels béns comuns i els revolucionaris d'internet molt sovint no sabrien de què parlem. Eh, ho deixo aquí. Jo crec que un, un interessant és el, el que hi ha aquí quart. Els usuaris implicats poden modificar les regles. O sigui, hi ha un procés de compartició, co-creació, el que sigui, en aquest cas co-gestió, i els usuaris implicats, el llença algú, per exemple, el propietari de l'aigua, eh? però el gens algú i els implicats tenen que poder canviar les regles. Gens trivial. Eh? Ah, cinquè, per molt que hi hagi gent que ho discutirà, però els processos de participació horitzontal també necessiten jerarquies. Eh, també em eh, donaria més temps del que tinc, però eh, el cas de, jo crec que el cas de Linux i el software obert va ser una de les coses que va capturar primer la imaginació de la gent. Sí. Eh? Si algú, per, potser no és el moment, però se m'oblidarà després, algú en una ponència anterior deia no, s'ha d'implicar en un procés participatiu, s'han d'implicar els de dalt, que ho comprin. No, aquí aquesta gent no va implicar els de dalt per fer-ho. Hi ha un senyor que va, inventar, va començar el moviment del software lliure i els de dalt, en aquest cas IBM o Microsoft o les institucions o inclús els governs, no, no, estaven, no estaven per la labor. Va, no li van donar la raó d'entrada, va fer que li donguessin. Vale? Per tant, no oblidem, hi ha un concepte de lideratge, eh? que, el qual, en aquest cas, el lideratge de eh, Linus Torba, del primer i els més afins, és autogestionat, és meritocràtic, no és un lideratge de qualsevol manera, però hi ha una jerarquia, perquè en tots els processos col·laboratius hi ha conflictes. I al final, de quan en quan, la jerarquia s'ha de resoldre. No serveix qualsevol jerarquia. Però sempre hi ha una jerarquia, i quan algú diu, i es diu darrerament, eh, no, no, nosaltres farem un procés en què no hi ha jerarquies, jo crec que és un error profund, eh, que desvirtua el procés, que de fet fa difícil el procés. De fet, Steven Weber, aquest llibre per mi és la referència millor que conec, eh, potser hi ha algunes que no conec sobre la dinàmica i la, la, la política del software lliure, i està escrit eh, no per un tecnòleg, sinó per un expert en ciències polítiques que és el que correspon, jo crec, en aquest cas. I, per exemple, diu, parlo també de la tercera llin, el, el paràgraf del mig, eh? això funciona, aquest procés funciona quan hi ha un individu o un grup petit que pren el lideratge i és reconegut eh? com que possiblement se'n sortirà. Que són dues qüestions, eh? no perquè ho diu sinó perquè se li reconeix. I el lideratge, una qüestió fascinant que té a veure amb l'ingredient secret que no me n'oblido, eh? però eh, no en parlo. Eh, salto perquè vull, voldria acabar a temps i ser respectuós. Eh, perdó, m'he saltat una. Sisena cosa. És perillós sacralitzar la The Wisdom of the crowds, la, la sabidoria de la massa. Eh? i també en aquest cas eh, us deixo dos llibres de referència un és el, el que va donar fama recentment a aquest concepte però, i un altre és un, també un altre expert en ciències polítiques assessor de l'Obama que eh, en el llibre aquest d'infotopia explica molt bé quan el wisdom of the crowds no funciona eh? per exemple, funciona molt bé el, com comença el llibre eh, el clàssic dient una multitud aquesta mateixa audiència se li demana que digui, jo que sé, quant pesa aquest iPhone i segurament la mitjana de les respostes s'acosta a la veritat. Se'ls diu quina és la millor manera de resoldre el problema de l'habitatge a Barcelona, per posar-ne un, i uh, the wisdom of the crowds no necessàriament és el, el mecanisme que funciona. Sé que estic tensant a l'exemple però no tinc temps uh, ho deixo només com una indicació com un fil a seguir uh, visc a Barcelona i se'n pot contactar també com a l'Èric per internet o tot arreu si algú té interès en alguna de les coses que dic uh, Un altre ja parlava abans però és quan un procés participatiu es posa en marxa és millor que la crida a la participació fegi explícit quin és el procés que se seguirà. Perquè, si no, la gent no s'implica. Sí, ja, ja deia un... en el, el concurs de vídeos, exposició de vídeos que parlava abans, no? Sí, em demanen un vídeo però volen fer una exposició, però després jo aquí guanyo. Quin és el, quin és el conjunt? I aquí només poso una... Una, graf, una gràfica, un procés, tret també una referència, és el llibre obert de, de la seva innovació social que ha publicat per la Young Foundation Inesta i que parla que tenim el repte, surten idees, les idees es poden refinar amb feedback, que llavors surten conceptes de les idees, la comunitat les avalua, es pot fer un prototip, el prototip es prova amb una implantació i després s'escala i si hi ha o no la voluntat d'escalar-ho fins al final o no, o si el procés d'escalabilitat i el que hi ha al mig està implícit amb la consulta, per tant la consulta és el primer pas per trobar les idees o no, això canvia totalment el procés i per tant crec que això hauria de ser, per processos que vulguin que funcionin, un ingredient com deia abans també sempre explícit perquè hem après també que els concursos d'idees poden ser una frivolitat he vist alguns, no posaré quin dels que posava allà dalt, podria ser una frivolitat, jo crec que alguns ho són. Eh, torno a fer servir el, el, el roto per provocar, i crec que diu, i ja se'n van d'anxa. La, la sinergia perfecta. Eh, eh, L'altre cop, el roto l'heu de provocar. Eh, en, no, no dic que tingui tota la raó, ni que no la tingui. Eh, fa pensar. Eh, en tinc un altre... Le digo, vosotros ocuparos de lo, que no está en de lo que no está en vuestras manos resolver mientras nosotros nos ocupamos de vuestros asuntos. Eh? Posem a debat tal cosa eh? i mentre esteu entretinguts ja hem fent. No dir que això passi, però pot passar. Eh? Serà un procés molt maco participatiu, però eh? On, a lo millor està distanciant d'una altra cosa. Eh? Aquestes dues coses són una mica, frivol... una mica per forçar, però sí que hi ha una cosa que jo crec que es pot frivolitzar molt amb els concursos d'idees i és sobrevalorant-los. Quant val una idea? En un context de, de concurs d'idees amb el que algú després inverteixi per fer-la sortir, sigui públic o privat, una idea no val res. O, per ser explícit, potser el 20% del de, total. Per què? Perquè si inclús idees meva, que sempre són boníssimes, eh, hi ha molta gent que Hi ha potser 60 o 70 persones al món que l'estan tenint en aquest moment. Jo pensava que la meva idea pel concurs de, de, de la, la Casa de les Idees era una idea original, perquè no l'havia vist enlloc, però quan vaig començar a investigar després eh, vaig trobar que era una idea que ja funciona en altres llocs. Eh? Per tant, eh, per què algú ha d'invertir en la meva idea? Bé, bueno, eh, el... La solució d'això és que eh, el model de negoci... Ups, el model de negoci, que és -ne, el sistema per la qual idea es posaria en marxa, val com un 30% addicional. I aquí jo discreparia. Eh, jo crec, havent sigut guardonat i agraït, jo crec que no vaig presentar un projecte ni una proposta. Jo crec que vaig presentar una idea. Eh, que ja intueix un model de negoci darrere, un model de viabilitat, però que hauríem de seure i treballar per fer-lo, viabilitat. I després, el 50% que falta és l'equip. I suggereixo, per potser d'altres processos participatius, que es consideri, en comptes de fer concursos d'idees, fer concursos d'equips. Perquè la... L'experiència diu que quan, portes una, quan tens un equip bo surten les bones idees. I quan hi ha una bona idea, si hi ha un mal equip, la idea és malbarata. Nou, Sí, no, només de fet me passaré als següents. El disseny de processos aplicant la teoria de les teories de l'Onstrom, de, de la teoria de les polítics, de, de l'experta en ciència política que he parlat, l'experiència de gent com que és experta en processos de disseny, etc. El disseny de processos participatius es pot sistematitzar. Per no hi ha excusa per no fer-ho bé. Eh? Es pot dissenyar bé un procés. Eh? Hi ha gent que en sap, gent que diu que en sap i no en sap, i gent que no sap ni se'n sols que no en sap. Eh? Però es pot fer. Funciona molt millor i és molt més sistemàtic quan els grups són petits. I funciona molt millor i és més fàcil quan el procés és presencial. I així, si tot, no és trivial. Eh? no sé, no sé si val posar o no experiències pròpies, però fa no massa algú em va demanar ajuda per dir, mira, tenim una reunió de 18 persones que acabem un projecte europeu, tenim 3 hores per treure conclusions i no ens en sortirem. Volies vindre a ajudar a que això funcionés? Bueno, no devia ser trivial, sinó no m haguessin demanat ajuda a mi, precisament. Vale? O sigui que Hi ha maneres de fer que les coses funcionin en grups relativament petits però i em salto les receptes que les teniu i que són de les que apliquem a casa nostra, però me les salto. Però sistematitzar el procés online és molt més difícil. I, eh, per diversos motius. Un, perquè tots sabem què passa amb els comentaris en els diaris. Surten trolls. Eh? I, de fet, Claude Schirke, un dels gurús de la intel·ligència col·lectiva, eh, escrivia fa temps, abans de fer-se tan famós, que eh, primer que el grup és el seu pitjor enemic. Però quasi sempre en un grup hi ha o algú que no vol participar o algú que frena, o algú que t'interessa en boicotejar-lo, o algú que té una agenda oculta, o algú que eh, és tan, té un ego tan gran que pensa que només les seves idees són bones, o, o, o. I per això fa falta un disseny de manera de funcionar i també una certa jerarquia per resoldre aquestes qüestions. I online és més, més difícil. Es pot fer, però és més difícil. Eh? Eh, I la primera que s'ha de reconèixer, que va encaminada a les dues transparències següents, és que un no pot dissenyar un procés participatiu o cooperatiu o co-creatiu o, o el, el que sigui online eh, pensant només en, la, en la, el disseny de l'eina tècnica i abans un ponent parlava és que necessitem millor tecnologia, sí, però la tecnologia no resol els problemes, de vegades es crea i Richard Sennett un altre sociòleg eh, que val la pena llegir eh, explicava en el seu, un dels seus darrers llibres sobre, es diu, Juntos sobre la, precisament sobre la cooperació, parlava de la seva experiència d'un grup de sociòlegs treballant amb Google Wave, que és una eina que ja no existeix però que Google va posar com a la pera limonera de la eh, co-todo i els seus comentaris són aquests. Diu, el programa va confondre comunicació amb compartir informació. No és el mateix. Eh? Diu, el contenido dramàtic del programa és pobre. Suposo que als enginyers de Google els costaria entendre què vol dir el contenido dramàtic. Però després, la imaginació dels programadors és insuficient. Especialment, de es deia... Eh, passa aquesta, però especialment deia que l'eina estava feta per generar consens quan realment el que estàvem buscant és una discussió per, per trencar consensos i oblidar línies noves. No? I no tenien i vam anar a abandonar-li i van tornar a l'aïllament a Google. Eh? I és Google l'ha plegat. Vale, deu coses. I eh, una frivolitat final per acabar. Eh? Eh, de vegades quan posem a fer projectes col·laboratius, cooperatius, comunicatius, eh, volem fer això. Això se'n diu el triangle de Penrose. Eh? I a vegades, quan donava classes els preguntava als meus alumnes què veieu aquí. I jo, no? això és impossible. Diu, no, no és impossible perquè ho esteu veient. Eh? Per tant, es pot, per exemple, es pot dibuixar. Es pot pensar. Eh? La dificultat és quan ho vols construir. Eh? I és fàcil pensar coses que després no podem construir. Eh? Després, una altra realitat que té a veure amb el que he estat veient, de que de vegades les coses tenen més d'una cara, al mateix temps. Eh? No és que això... Conec... Hi ha algú que no conegui aquesta figura? Tothom la coneix? És que l'han posat a primera hora el Ah, vale, <laughs> d'acord. Doncs pues ja està, ja sabeu de es, què va. És el cercle. Vale, vale. Pues, pues, això això m'ajuda a l'última sí. recepta que vull veure. Eh? Però la realitat és així, s'han de poder veure del dret i del revés. Eh? Les eines aquestes d'internet eh, és el que toca utilitzar i tenen un costat fosc eh, volem un procés participatiu el més horitzontal possible, però no podem oblidar el lideratge i la jerarquia, etc. Hem de saber jugar en les dues cares i saber canviar d'una a l'altra. Eh? I el Roto, en aquesta línia de les tecnologies, té una sèrie aquí sí que no fa... Els comparteixo perquè trobo que són intel·ligents. Diu, ja tenem a tots en la red, preparaos per izarla». la Eh? Hi ha més. Eh? Diu, la red social, quin serà l'aranya? o diu, estàs en Twitter? Diuen les peixels, I diuen els peixos i diuen, no me hables de redes. Eh? no, insisteixo, no sóc eh, antitecnòleg. Eh, tinc un altre exemple encara del New Yorker, eh, una revista també que fa, que feina llegir, però em sembla que val la pena, i que té un punt de distanciament de la tecnologia molt sovint i que diu que busquem solucions que no tenen fricció, que, no, que siguin tecnològiques, però no ens oblidem que la gent, és la que fa avançar les coses. I em sembla que només tinguem la presencialitat com a missatge. Molt bé, gràcies. No, ah, no, no. Un no, no, moment, un moment. moment. Sí, sí. No, el no, no. moderador... Sí, el Ricard... A veure, que el Ricard ens deu una... una una... el que T'he de... posat a prova, eh? no, no ha funcionat. Crec, crec que l'element més crític en la meva experiència i en, en, en liderar o facilitar processos d'aquests, l'element més crític més crític que la tecnologia no ens, no ens soluciona, de fet ens complica, és l'alineament. Gestionar l'alineament assegurar que quan tenim un procés participatiu tenim una sèrie de gent a la sala o a la comunitat i diem que volem resoldre un problema, el problema s'entén de la mateixa manera, el procés s'entén de la mateixa manera, eh? que hi ha un alineament bàsic eh? en, en, i que aquest alineament es genera, pot existir o no. Eh? I si no existeix, tots els processos cooperatius i demés més poden tirar a la bassa. Eh? I gestionar l'alineament és un art, no és una ciència encara. I, evidentment, és molt més fàcil gestionar-lo quan podem mirar la gent a la cara. Quan, els podem, eh, podem, quan podem mesurar l'energia que hi ha en una sala. Eh? Perquè tots estan allà al mateix temps i els podem veure. I, en canvi, en la presencialitat és més difícil. Eh? I deixaria un missatge al voltant perquè tingui ganes de parlar-ho ara o en un altre moment. En aquest maridatge entre eh, coneixement polític i social i tecnologia, en voluntat de participació i eines vale? eh, he parlat durant temps a Europa en les comunitats que estan amb la, la política, la innovació social la part conceptual i amb els tècnics i he constatat dues coses una és que no s'entenen parlen diferents llenguatges i dos que quan li demanes a cada un de quin, de quin costat es comença a construir un pont cap a l'altre diuen comença per l'altre costat i ens fa falta una figura per a aquests processos, processos polítics o no polítics, social, innovació social, privada o pública, etc, que jo li diria que és un social hacker, que és un, algú que tingui el gust i la capacitat tecnològica de hackejar, però al mateix temps aquestes virtuts de coneixement polític i social que demanava Landon Wiener en la transparència d'abans. Moltes gràcies. Molt bé. Ricard, eh, gràcies sobretot perquè tenim una segona oportunitat No ha funcionat les preguntes a l'inici, jo crec que la segona oportunitat sí que funcionarà A veure, sisplau, si teniu algun comentari alguna pregunta, un seguiment, reflexió el que vulgueu A dinar No? No, ho faré jo, jo trencaré el gel i ho faré jo Ahir sortia a la premsa 44 anys d'internet. Era veritat, en la seva època, sembla que no, potser estem entrant en la crisi de los 40, de los 50, no sé. Però és veritat que, i escoltant a Ricard en aquesta reflexió madura, molt madura, sobre noves vies per repensar el que tothom ja en aquest nivell ja d'itinerari que hem fet estem plantejant. Cristina Fallarà és una escriptora de novel·la negra que fa poc deia «me quito de la red», no sé si heu sortit el tema, «necessito reprendre el meu temps per llegir com es llegia abans». Algunes persones l'han fet tu ja. no és treure o renunciar a tot el tema perquè és impossible, però sí que s'ha fet aquesta capa de reflexió. Ja en tenim prou coneixement, crec que jo entendre del teu, ja en tenim prou experiència com per saber, ja estem empoderats com per saber modular una miqueta més tot el que envolta i ser més crític o, o tenir una reflexió més pausada i poner les coses en valor. I després, el que jo valoro més de la teva exposició, Ricard, és posar mètode. O tot això ja ha convertir-lo en una mena de guia que sigui eh, eh, més eficient per el que, per el que volem. Era totes aquestes capes que hem posat, que moltes vegades el, el creixement que era necessari, però jo crec que avui podem fer ja un exercici minimalista, ja sabem, tenim ja coneixement, tenim experiència molt més fina per saber el que deia el Cornella, el Cornella, els Alfons Cornella, i més de més en tota aquesta part que no l'hem cuidat molt. Abans en tecnologia sí que l'havien cuidat, en aquesta part no l'hem cuidat i necessitem moltes reflexions molt curades, com has fet, Ricard, per començar a tenir una visió més, més clara de l'itinerari que jo crec que és important i jo vull ser optimista en el sentit que és veritat, moltes vegades les organitzacions poden fer que siguin legítimes si és líder, com deies, alineament. Jo pensava en líders, necessiten líders que facin que aquesta visió sigui compartida. I aquesta visió és compartida si tothom està en allò de am, en la comunitat, en la qual cosa que vol dir. Hem de reivindicar per aquesta via o hem de mirar de quina manera podem tornar a, a tenir aquest nivell de de, de il·lusió. no sé si, si és possible, però jo crec que les organitzacions, no sé si amb això segueix o no, les organitzacions, per aquesta via d'obrir-les i de podran guanyar legitima, legitimitat, ja tenint aquesta crítica a la capa política, està arribant també a l'organització. Doncs què ens queda, Ricard? A on anem a parar? Si no són capaços de revitalitzar, perquè estem eh, cridat a, a, participar a la participació i a, i a, i a, això és un univers de matèries afines no, eh? eh? no a veure internet està aquí i tenim els perills, igual que tenim els perills dels cotxes i de totes coses, o sigui, sempre el, una innovació tecnològica té danys col·laterals eh? En, jo veig no, jo no tinc cotxe, una no decisió que vaig prendre fa uns anys, però quan passo pel carrer ara i camino més que abans i veig tot de cotxes aparcats, que alguns dels quals no, potser no es toquen tota la setmana de a les àrees de zona verda, penso, quina manera de malbaratar capital, no? Estan aquí parats i no es fan servir. O es fan servir malament, quan veus la gent que fa besties. La tecnologia aquesta està aquí i està, ens toca i ens tocarà la amb ella, amb les dues. El que passa és que ens tocarà amb ella més sàviament. Jo crec que, a més, dona el salt, que hem sobrevalorat l'ús fer servir la tecnologia i, en canvi, potser menys valorat la, per fer, perquè fer-la servir. Em venia un exemple, per exemple, el, el... volia haver posat quan parlava de Facebook i se m'ha saltat. A aquest moviment ocupai Wall Street, a Estats Units. No? Monten un siri raonable contra l'especulació bolsa. Eh? I després podríem dir que no ha quedat en res. Però no sabeu en què va quedar? La és una cosa en què va quedar. Eh, els activistes d'Occupy Wall Street s'han dedicat a reunir cèntims per comprar la deuta infravalorada de gent que, que no podia pagar els deutes. O sigui, no sé si m'explico. Eh? Algú deu eh, 100.000 euros al el banc, el banc pensa que no el pagarà i ven aquesta deuta per 10.000 euros al cobrador del frac. Eh? Llavors, els de Wall Street aquests recollint 10.000 10 euros, anaven, li compraven el cobrador de frac la deuda i li tornaven i regalaven al tio que havia, no havia pogut pagar el 100. Eh? Això és activisme. Com que una manifestació, bueno, també, però és un altre activisme. Eh? Eh? No sé, ara ha marxat el responsable de la Casa de les Idees, però eh? jo quan veig particularment que els bancs estan venent i estan comprant fons d'inversió a les, vivendes, les vivendes que s'han adjudicat a preus de saldo, penso per què no fem alguna cosa? Bueno, podríem recollir els cèntims i comprar-les nosaltres. Que sé. De fet, era la idea que vaig proposar eh, i que, bueno, que veurem si, surt, si es fa o no es fa. Eh? Però crec que és aquesta combinació la que hem d'aprendre a, a fer. Eh? I, I, des de logo, en aquests processos en els que jo parlava, d'innovació, de donar resposta a coses que els polítics no tenen la resposta i no esperem que la donguin, no, tampoc no esperem que es posin al fombre roja d'entrada, perquè això no passa. Eh? O sigui, tindre raó està bé, eh? però normalment és només un primer element, després has d'aconseguir que te la donguin. I el lideratge, o el lideratge creatiu, en part, que és una disciplina, consisteix en això. Com pots, si tens la raó, o t'has preocupat de saber que la tens, perquè potser tens el millor equip i l'equip ha tret alguna cosa, com fas que te la donguin? Eh? Perquè tindre-la doncs, bueno, pot donar el Premi Nobel, però és una altra història. Alguna pregunta? Alguna pregunta més? Doncs molt bé, arribem al final. Ha estat la vuitena jornada compartint. Hem tingut els ingredients va molt variats. Jo crec que hem volgut a apropar-vos idees, experiències, coneixement que pot ser del vostre interès per aplicar-lo a la vostra organització. Molta gràcia i ho esperem al desembre, si Déu vol, del 2014 i en farien la, la novena. Miren aquí quan l'argomelofia és. Gràcies per venir.